Hola i benvinguts. En aquest vídeo examinarem les propietats que tenen els documents compartits, en aquest cas, en la G Suite de Google. Veurem els rols que poden adquirir els participants i també veurem com transferir un document en propietat entre els diferents participants. Per veure un exemple, ens adreçarem a la meva unitat compartida, en aquest cas de la Fundació Martí l'Humà, i generem un nou document del tipus text. Una vegada tenim el document generat, el primer que hem de fer és canviar-li el nom. En aquest cas posarem prova i a partir d'aquí el compartiré. Esperem a que carregui i podrem seleccionar entre tots els contactes que hi ha presents i el rol que jo vull. En aquest cas, selecciono un company formador, que és el José García, i li puc indicar que té aquestes propietats o aquests rols de lector, de comentador o editor. Fins i tot li puc enviar un missatge per correu electrònic. Una vegada el meu company rebi el correu electrònic, podrà accedir a aquest document amb el rol amb el qual jo li he compartit. Jo puc escriure en aquest document. Com podeu veure, el meu company, el José, ha entrat al document i com té els drets d'editor, també pot escriure en aquest document. Els rols són molt importants per la compartició i sobretot per la propietat. Com podeu veure, el José m'està indicant que el faci propietari. Llavors, accedirem una altra vegada a compartir, seleccionarem que li fem la transferència de propietat. A partir d'aquí, jo deixaré de ser el propietari d'aquest document i passarà a ser el José García. Veieu que surt un missatge d'advertència, li donem que sí, i a partir d'aquí el propietari, fixeu-vos que ha canviat. Abans era jo i ara és el José García. D'aquesta manera podem fer transferència de fitxers dintre de la G Suite de Google i modificar els rols. Fins aquí aquest vídeo.